flors, amors, flors i amors, flors, amors, flors i amors. Cobriu-me de flors, que d'amors m'amoro. Cobriu-me de flors, que em moro d'amors. Cobriu-me de flors. Molt bona tarda a tothom. Sigueu molt benvinguts en aquesta presentació del volum 15 de la col·lecció Obra Completa en edició crítica de Verdaguer Edicions. Com aquells que ens seguiu, ja sabeu que aquesta és una producció que portem conjuntament la Fundació Jacint Verdaguer i la Societat Verdaguer, que compta en aquest llarg recorregut que tindrem ocasió de comentar-vos amb el suport de la Diputació de Barcelona i que segueix encara a dia d'avui. Trobareu idil·lis i cants místics avui l'oportunitat de conèixer en els detalls de la mà del seu curador i també d'especialistes que han contribuït a que aquest volum fos una realitat. Per tant, podrem parlar amb en Josep Camps i Arbós, que és el curador de l'obra, amb en Josep Maria Domingo, que és membre del comitè editorial de Verdaguer Edicions i que situarà aquesta obra dins del conjunt de la col·lecció, i en Llorenç Soldevila, que ha estat el revisor del volum i, per tant, qui ha passat sobre aquest treball acurat de Josep Camps. Resseguint aquests poemes, que esperem que pugueu llegir en el llibre, trobareu el tast d'algunes músiques de duet que, amb motiu de la presentació que fem avui, han musicat i que heu trobat també en la seva versió sonora. Així doncs, m'agradaria donar la paraula per obrir, per contextualitzar aquesta obra de l'Idil·lis i cants místics de Jacint Verdaguer en edició crítica que presentem avui. Us passo la paraula a en Josep Maria Domingo. Gràcies, Jordina. Salutacions a tothom. La Jordina hi ha fet referència. És una aventura, la nostra, de llarg recorregut, l'aventura d'editar Verdaguer en edició crítica. És una aventura de llarg recorregut que continua sent tan incitant i tan necessària com quan va començar fa 26 anys, el 1995. Recordaré que el projecte d'editar Verdaguer aleshores tenia la màxima ambició acadèmica, doblada també de la màxima edició divulgativa. Continuem amb els mateixos objectius, continuem amb la mateixa decisió i amb el mateix engrescament, i continuem convençuts que la feina continua sent d'absolut interès per la nostra comunitat lectora, per la nostra comunitat científica, per la nostra comunitat literària. I diria que aquesta edició esplèndida dels Idil·lis ho confirma. És un nostre 15è volum dels 42 programats, el 15è volum publicat de la sèrie programada el 1995, el 15è volum dels 42 programats i potser dels 43 que seran si contem un àlbum Verdaguer en el qual tots ara mateix estem pensant. És una edició aquesta dels Idil·lis que confirma una sèrie de canvis que el comitè editorial ha cregut convenients d'adoptar, canvis que posen en sintonia la nostra col·lecció amb els usos editorials, a la vegada divulgatius, però també de màxima exigència, que practiquen altres col·leccions cèlebres de clàssics del nostre entorn, de clàssics francesos o italians, de la col·lecció La Pleiada o dels clàssics de Mondadori. Unes estratègies que permeten de llegir el text
com podria llegir-lo un lector comú, no necessàriament acadèmic, però sense renunciar al capital d'investigacions, de coneixements que ara mateix els filòlegs han anat abocant sobre Verdaguer. No deixaré de dir, de tota manera, que es tracta d'una peça cabdal en la producció de Verdaguer. En tenim ja algunes de cabdals publicades en la col·lecció. Tenim una Atlàntida publicada, tenim el Verdaguer que intenta mostrar-se segons les exigències de la Renaixença, i aquesta peça següent, el següent títol de Verdaguer, és aquest Verdaguer que posa èmfasi en la seva condició de poeta religiós. Després d'haver satisfet les exigències, diguem-ho així, laiques del renaixencisme, és un Verdaguer que intenta ara donar-se com a poeta religiós, com el gran poeta religiós que l'Església catalana demanava. Doncs donaríem la paraula a en Llorenç Saldà, que ens situarà en el context d'aquesta obra, aquest Idil·lis i cants místics que presentem avui. Bé, per a mi, bona tarda. Ha estat un honor que el comitè i el mateix Josep Camps decidissin que jo revisés aquesta edició d'Idil·lis i cants místics. Tanmateix, jo vaig pensar que m'ho passaria malament, perquè feia temps que no llegia poesia mística de manera continuada i tan abundosa, i tot va ser començar la lectura de revisió que em va corprendre. És a dir, si deixem a banda que el temps no perdona i, per tant, la mentalitat amb què Verdaguer va escriure la majoria d'aquests poemes paga un peatge al pas del temps, sobretot en una societat com la nostra, tan laïcitzada i tan descreguda. Sovint, darrere de molts d'aquests poemes, la lectura hi denotava una sensibilitat i un món d'emocions, ni que fossin religioses i místiques, tan sublim, tan especial, tan nítida, que com a lector m'ho he passat bé. Revisar l'edició, que està, com ja també ha apuntat Josep Maria Domingo, adaptada a les noves, diguem-ne, perspectives de la col·lecció de cara a un lector actual, és fruir d'una estructura de llibre molt i molt pensada i molt elaborada. És a dir, això d'agafar i trobar-te els poemes només el tu com a lector del poema i després, en tot cas, si tens dubtes, pots anar a les notes que són en la segona part del llibre, on aclarir conceptes o aclarir versos o aclarir procedències, és un joc, diguem-ne, enriquidor, perquè pots quedar només amb la lectura dels poemes i prou, i et diuen el que et diuen, o pots ampliar el teu abast, diguem-ne, de curiositat a tot aquest camp de la cosa científica, filològica i, evidentment, d'investigació. Dir que a mi va ser fàcil revisar aquest volum perquè en Josep Maria Camps, en Pep Camps, ha fet una feina, jo diria, molt i molt àrduament ben feta. És a dir, podies trobar i trobaves lapsus o trobaves això, un error de picatge o coses que a vegades, mirant-les moltes i moltes vegades, no les arriba a veure ni un, ni dos, ni tres lectors. Per tant, va bé que siguem més d'un que ens ho mirem. Però diguem-ne que en general poques van ser les observacions que li vaig poder fer. No cal dir d'enfocament, de valoracions, evidentment poques de fonts, potser alguna, perquè hi ha alguns poemes continguts en aquest llibre que tenen un parentiu amb algun que apareix Aires del Montseny, del qual jo m'havia encarregat de l'edició crítica abans no sortís aquest volum, però en general penseu que va ser una feina fàcil i divertida en la mesura que
te n'adones que la feina s'ha fet ben feta. És a dir, divertida en aquest sentit. Perquè quan revises coses que un cop i un altre vas trobant-hi coses a dir i a rectificar, també se't fa un camí lector una mica empipador. En aquest cas no va ser així, és a dir, ha estat una lectura i una revisió, jo dic, òptima. Per tant, no vull dir res més que la meva enhorabona, evidentment a l'editorial, evidentment en Pep, perquè és una fita haver editat aquest llibre, que com també marcava en Josep Maria Domingo, és com una mena de contraprestació que Verdaguer fa a la seva laïcitat de l'Atlàntida, sí? Però m'agrada dir que al ser potser cronològicament el llibre que té poemes més antics de Verdaguer i que es tanca amb un poema ambiciós i jo crec d'una gran vàlua a tots nivells, que és Enyorança del cel, dedicat al mestre Marià Aguiló, ja a la dècada dels 90, és un llibre també que, com passa amb Aires del Montseny, abraça tota una vida. El que passa que Aires del Montseny, possiblement, aquesta vida és més la terrenal, perquè hi ha molts poemes, diguem-ne, de la vida del Verdaguer, i aquí hi ha com una mena de vida espiritual. Tot i que com a lector, si m'he de quedar, em quedo, evidentment, amb el Plor de la Tórtora i amb alguns altres poemes místics de primera magnitud, però em quedaria amb els pocs poemes que en el llibre són autobiogràfics o parabiogràfics del mateix Verdaguer. És a dir, sempre treu al nas aquest Verdaguer que ni quan fa mística no es pot estar de parlar dels ressons d'ell mateix. Per tant, un llibre important, era difícil fer-lo, com n'hi ha hagut i n'hi haurà d'altres, però bé, per tant, això encara té molt més mèrit de cara amb Pep Camps que s'hi enfrontés. I per mi hi ha una cosa que no sé si la dirà ell, però la vull dir jo. Qui ens havia de dir que avui parlaríem d'idil·lis i cants místics, feta l'edició crítica, quan fa tants i tants anys que vas venir a l'Institut Sa Torres de Mataró i que els companys present de noces et vam regalar la primera edició d'Idil·lis i cants místics de Verdaguer. És a dir, en aquell moment no podíem ni imaginar que algun dia series el factòtum de l'edició crítica. Per molts anys, Pep. I estem parlant de fa gairebé 25 anys. Doncs què millor que continuïs amb la teva intervenció, Josep, prenent-li la paraula a en Llorenç Soldevila i el per què t'has situat en la curació d'aquesta obra i el que hi has trobat també en tot el procés de treball. Bé, bona tarda. En primer lloc, agrair les paraules d'en Josep Maria Domingo i d'en Llorenç Soldevila. De fet, com han apuntat ells dos, editar un llibre com Idil·lis i cants místics no és una feina fàcil. De fet, no és fàcil editar cap llibre de Verdaguer, però aquest encara ho és més de complicat. Una mica el que intentaré plantejar és amb quins problemes m'he trobat a l'hora d'editar aquest llibre i quines solucions he intentat donar a la meva proposta d'edició. Cal tenir present que l'edició que he intentat fer no es pot considerar en cap manera una edició definitiva. De fet, les edicions definitives no existeixen, sinó que el que he intentat fer és l'edició millor possible amb els materials a què he tingut accés. Bé, quines són aquestes dificultats a l'hora de fer una edició crítica d'Idil·lis i cants místics? Clar, en primer lloc estem parlant d'un llibre que en vida de Verdaguer es va editar 4 vegades. La primera el 1879 i l'última el 1891. Edicions que Verdaguer personalment va revisar. Però abans de l'edició del 1879, Verdaguer ja havia donat a conèixer molts poemes en diversos indrets. Poso per cas, hi ha publicacions periòdiques, revistes, en què Verdaguer ja publica poemes. Hi ha revistes que són molt conegudes, posem per cas La Renaixença, posem per cas La Veu del Montserrat, però hi ha revistes que, quan les vaig conèixer per primera vegada,
s'ha de reconèixer que eren absolutament desconegudes. Hi ha revistes com El Domingo, una revista que es diu La Família Cristiana, una revista que se'n diu El Semáneo de Manresa. Jo no n'havia sentit a parlar en la meva vida d'aquestes revistes. I allà hi havia poemes d'idil·lis i cants místics. També havia donat a conèixer Verdaguer poemes abans de la primera edició en opuscles. Per exemple, el cas de l'Honor de la Mare vaig arribar a localitzar potser una vintena d'opuscles. En llibres, Verdaguer havia publicat poemes en els llibres dels Jocs Florals, perquè Verdaguer, amb alguns d'aquests poemes, havia aconseguit alguns dels premis. També un altre problema en què em vaig trobar eren els manuscrits. Clar, si vols fer una edició crítica, has d'intentar anar als manuscrits per veure quines eren les primeres versions dels poemes de Verdaguer. Vaig localitzar 13 manuscrits del corpus que hi ha entre la Biblioteca de Catalunya i l'Arxiu Històric de Barcelona que contenien poemes d'idil·lis i cants místics. Hi havia 2 manuscrits que n'hi contenien molts poemes, de fet un gairebé contenia la totalitat de poemes, però n'hi havia 11 manuscrits que contenien des d'un poema fins a mitja dotzena. Clar, tot això ho he hagut de treballar, aquests materials, publicacions periòdiques, llibres, opuscles, manuscrits, edicions, per arribar a conformar l'edició de què estem parlant. Cal tenir present, i ho ha apuntat en Llorenç, clar, estem parlant d'un llibre que té poemes molt reculats. És un llibre que els primers poemes ja daten del 1866 i els últims poemes, que són els que incorpora Verdaguer a la segona edició, són del 1882. És a dir, estem parlant de 16 anys escrivint poesia. A més, et trobes amb una altra qüestió important, és que aquests poemes van ser escrits a llocs molt diversos per on vivia Verdaguer. És a dir, hi ha poemes que són escrits als anys en què Verdaguer és al Seminari de Vic, alguns estan datats a Tavèrnoles. Ens trobem poemes que són datats a Vinyoles d'Orís, que és la primera destinació que va tenir Verdaguer com a mossèn. Hi ha poemes que són escrits en els viatges que feia Verdaguer com a capellà del vaixell de la transatlàntica del Marquès de Comilles, en els seus viatges que anava fins a l'Havana, poemes escrits a Barcelona i poemes fins i tot escrits a Comilles. Clar, el poema més antic és un poema del 1866, que és el Sospir de l'ànima, que després ell reformularà amb el títol de Volada de l'ànima, i fins al 1879, que Verdaguer publica la primera edició d'Idil·lis i cants místics, ell va escrivint poemes. Penso que hi ha poemes que són ja gairebé obligats en qualsevol antologia de poesia verdagariana. Penso, per exemple, en el Plot de la Tórtora, en el Sant Francesc i Moria, a un poema que se'n diu Els estels, Marina. És a dir, són poemes molt coneguts de Verdaguer. I, sobretot, aquests poemes ens porten, clar, cap al que és la primera edició de Verdaguer, que és del 1879. Aquesta edició és una edició que, respecte a la que publicarà 3 anys després, presenta moltes diferències. La primera edició, ell fa una cosa a Verdaguer, que és posar-hi un pròleg. No un pròleg propi, sinó un pròleg de Manuel Milà i Fontanals. Recordem que Milà i Fontanals va ser el president del primer jurat dels Jocs Florals de Barcelona, el 59, i era una autoritat en el que era el món, diguem-ne, acadèmic i literari de l'època. Aquesta primera edició de Verdaguer sempre dona la impressió de ser una mena d'antologia poètica. És a dir, Verdaguer ha de fer un llibre de poesia religiosa, i això és una idea de Joaquim Moles, però que penso que és molt encertada. Ell ha de fer un llibre de poesia religiosa que contrarresti el llibre de poesia profana, de poesia mítica, que era l'Atlàntida. Per tant, fem aquesta antologia. Què passa amb la segona edició? Segurament que Verdaguer no en va quedar content dels resultats. És un llibre, la primera edició, sobretot un llibre molt heterogeni, i decideix donar homogeneïtat a la segona edició. Com ho fa Verdaguer? Per un costat, ell manté el pròleg de Milà, l'ha de mantenir, però hi posa un pròleg propi. Un pròleg on ell reflexiona sobre què és la poesia
què és la poesia mística, és a dir, quin ús té la poesia mística a l'època en què ell publica el llibre, i després treu poemes i en posa d'altres. Els poemes que treu, bàsicament, són poemes que fan referència a Montserrat, són poemes que després aniran a parar en un llibre del mateix títol, i incorpora altres poemes. La sensació que tens quan has acabat de llegir aquesta edició del 82 és que això ja és tota una altra cosa. És un llibre, en aquest sentit, molt més homogènic que el primer. Les altres dues edicions, la del 85 i la del 91, tenen canvis, però tenen canvis molt menors. Quan jo em vaig plantejar l'edició crítica, de seguida vaig veure molt clar que un lector hauria de poder reconstruir el que era la primera edició. Llavors, amb aquesta finalitat, hi ha 3 annexos. El primer annex recull totes les composicions que Verdaguer va desestimar de la primera edició. Per tant, algú aquí pot dir, doncs mira, jo puc reconstruir aquesta primera edició per saber què és el que havia tret Verdaguer. No content només amb això, sinó que vam decidir posar un segon annex. En aquest segon annex hi ha un poema, és un poema didàctic, és un poema apologètic, és un poema que en certs moments recorda per les imatges de l'Atlàntida, que és un poema que es diu Qui com Déu, i vam descobrir que hi havia una versió inèdita. És a dir, sempre s'ha comparat les dues versions, la que ell havia publicat el 1868 amb un opuscle a Vic i la que publica a Idil·lis i Cants Místics. La Maria Àngels Verdaguer, en un llibre, va descobrir una versió que ell havia enviat als Jocs Florals de Barcelona, que també està publicada. I, remenant pels papers de Verdaguer a la Biblioteca de Catalunya, en vaig trobar una altra. Una que li falta al final, malauradament li falta al final, però la donem, diguem-ne, pràcticament íntegra. I, per tant, els lectors poden anar-se'n fent la idea de quin és el recorregut de Verdaguer a l'hora de crear aquest poema. I el tercer annex són poemes de la mateixa època dels idil·lis i cants místics que Verdaguer va desestimar, però que perfectament pel seu contingut hi podrien haver estat. Bé, per tot el que he mirat de comentar, no és fàcil editar els idil·lis i cants místics, però crec que calia fer una edició d'aquest llibre. És una peça fonamental de Verdaguer, del que és la producció verdagueriana. Sempre, quan vaig estar plantejant una mica la introducció, que és el que posava com a referent a l'hora de començar el llibre, em vaig trobar una citació de Lluís Nicolau d'Olwer en una miscel·lània dedicada a Verdaguer que es va fer a París el 1946. És una afirmació que m'agradaria llegir, és molt breu, però penso que dona la pauta del que són els idil·lis i cants místics. Nicolau deia el següent, deia: el Verdaguer d'idil·lis i cants místics de Sant Francesc, de Flors de Calvari, del cel, aquest Verdaguer, lluny del temps i de l'espai, assedegat d'infinit, potser serà el Verdaguer immortal. Mirat amb la perspectiva del nostre segle XXI, jo crec que a Nicolau d'Olwer no li faltava raó. Doncs gràcies, Josep. Si us sembla, podríem obrir una mica de debat sobre aquí s'han plantejat algunes coses, evidentment sobre els continguts del llibre, i hi ha la idea de la poesia mística, no? Que ara ens apuntaves, de fet expliques en l'estudi preliminar aquesta idea sobre si s'havia de parlar, fins i tot ell plantejava, si s'havia de parlar d'un poeta místic o d'un poeta que fa poesia mística. Referent al que és el tema de la poesia mística, com tu has apuntat a Josep Maria, doncs hi ha molts canvis entre les dues primeres edicions. Hi ha un erudit que juga un paper important, que és el senyor Marcelino Menéndez y Pelayo, que aquest senyor, quan ingressa a l'Acadèmia Espanyola, a la RAE, fa un discurs sobre la poesia mística a Espanya, i quan arriba al segle XIX, diu, és que no hi ha res. No hi ha res. I llavors acaba lloant Verdaguer, encara que no escrigui.
en espanyol, escriu en català, però l'acaba lloant. I fins i tot diu, m'estimo més els idil·lis i cants místics que no pas l'Atlàntida. I clar, Verdaguer, quan fa el pròleg a la segona edició, justifica l'opció que pren. I ell s'insereix dins d'una tradició. Diu, jo faig com han fet Ramon Llull, com ha fet Sant Joan de la Creu, com ja s'havia fet a la Bíblia el Càntic dels Càntics, i jo continuo en aquesta mateixa línia. Sobretot per demostrar que aquest tipus de poesia que ell planteja és una poesia que s'ha fet sempre i que, per tant, ell representa que seria l'últim, diguem-ne, l'últim receptor d'aquesta poesia. Que després la seva poesia sigui molt diferent de la dels altres és una cosa òbvia. Ara, entossudir-nos, de vegades com hi ha aquestes discussions entre erudits, de dir, Verdaguer és un místic o és un poeta místic? Això, personalment, no crec que porti enlloc. El que hem de valorar és el producte final que ha fet Verdaguer, i que és un producte que penso que té moltíssima qualitat. Clar, aquí hi ha poemes, i això en Llorenç ho apuntava, no cal ser creient perquè t'agradi aquesta poesia. Hi ha poemes d'aquests, per exemple, un poema com Els estels, que hi ha la reflexió de dir què sóc jo davant del cel, davant de l'univers. Què sóc jo? Això pot reflexionar qualsevol persona. I aquestes reflexions són molt properes encara avui dia. El que sí que hi ha a idil·lis i cants místics, sens dubte, a banda de poesia pietosa, el que sí que hi ha és poesia teològica, i poesia teològica d'un tremp bastant notable. El qui com Déu no és cap broma. El qui com Déu, que és un poema llarg, que és un poema amb una extraordinària tensió, és un poema intrínsecament teològic, és a dir, que es demana sobre les condicions de la presència de Déu, la qüestió del mal, semblantment a com ho fa l'Atlàntida, però tematitzant-ho centralment. El que sí que hi ha és això, poesia teològica i pietosa. I la qüestió de la mística, efectivament, clar, és un gran problema. Tot això és vell, és una qüestió infinitament tractada. És a dir, el gran problema de la mística és que és inefable, i si és inefable no se'n pot parlar. És això. Parlem. I jo no ho sé, ara deies que hi ha, evidentment, tot un fons de teologia en aquesta poesia religiosa, però també hi ha alguns poemes que marquen el que en podríem dir una poesia existencial. És a dir, que a banda de Déu, a banda de l'univers, a banda de moltes altres coses, és a dir, el jo com algú que existeix en un món que té aquestes tensions, que té... Per tant, és molt més enllà de la mística, això també, clar. Sí. Que bé, tot això s'aguditzarà a la dècada dels 90 amb l'enfrontament, etc. Però que aquí ja hi ha com una mena de caliu. Verdaguer aquí hi ha com si s'entrenés, diguem-ne, en aquest tipus de poesia, diguem-ne, existencial a la letra, però que potser no és el terme, però vull dir que aniria bé. Bé, sigui com vulgui, ja que tenim aquí l'editora, i ja que hem vist que això és una obra oberta i que ens podem permetre tot tipus de fantasies, el que estaria bé en llibres com aquest, els idil·lis i cants místics, és poder reconstruir les edicions primeres o poder oferir la versió primera d'un llibre i després l'edició crítica, segons l'última edició del llibre. És dir, semblantment a com els italians tenen, per exemple, una edició de la primera edició dels Promessi Sposi, d'igual manera que tenen els Promessi Sposi de 1827, em sembla que és la primera edició, i tenen la versió definitiva, doncs nosaltres poder tenir accés als idil·lis de 1879. Perquè no és el mateix llibre que la tercera edició. No és el mateix. Això
Això, en fi, doncs, seria una qüestió a tenir present ara que fantasiegem sobre les condicions del nostre món literari. Però jo, si fos l'editora, et diria, molt bé, fantasieja tot el que vulguis, però aquí com ha d'interessar una primera edició de 1879 d'Idil·lis i Cants Místics? A tu, al Pep, a mi i a la Jordina. Ens interessa. Som Ens quatre, interessa perquè sempre ens fa descobrir coses. Però és que, a més, clar, en el fons l'estem proporcionant. No? Estem dient què ens planteja Verdaguer en aquesta primera edició. I veiem després com la fa evolucionar. A més, en un període que va del 1879 fins a l'última edició, que és del 91, si no m'equivoco, no? Que és aquest període d'inflexió en la seva vida, en què aquesta gran dualitat que se n'ha parlat tant en Verdaguer i que ell entra en aquest conflicte personal que li durarà la segona etapa de la seva trajectòria vital, també tota una segona etapa de producció literària. Aquest llibre que diem, ostres, potser és iniciàtic d'aquestes qüestions místiques, no? Ara debatíem sobre la mística i que fa un període molt llarg, no? Que el recollies fins en poemes que van fins al 81-82, però després el segueix editant i revisant en un període en què ell està fent una transformació molt important, no? I que deixarà palès amb altres produccions, que és terriblement prolífic, no, Verdaguer? I us he sentit de tots moltes vegades, hi ha molts Verdaguers, no? I el pots abordar des de molts moments. Només penso, ja seria interessant només abordar aquest llibre amb les seves diferents edicions en les 4 diferents que es produeix, amb aquesta dilatació del temps, què passa aquí entremig amb aquest Verdaguer? I és brutal, no? Amb la inflexió de Vora la mar, de fet, amb aquesta conversa que us dèiem, en Ricard Torrents el destacava, no? Atenció, aquí al 83 hi haurà aquest Vora la mar i en aquest vida què li està portant la poesia i tota aquesta reflexió. I, per descomptat, qualsevol edició de Verdaguer ens continua interessant i ens continua interessant editar-la sempre que ens continuï aportant coses noves. I em sembla que ho demostra cada cop que abordem un tema que ens aporta coses noves. I us afegeixo una última idea que també tenia ganes de compartir, ara que anàveu parlant, no? D'aquesta idea existencial que deies tu, Llorenç, aquesta idea d'eternitat. En Ricard Torrents també ens deia la set d'eternitat és una cosa inherent en tota la producció verdagariana, o sigui, en aquesta vessant més èpica o en aquesta vessant més religiosa, no? O en aquestes... No sé si voleu afegir alguna cosa en aquest sentit, no? Aquesta idea d'eternitat que la trobem al cel, no? En aquest últim llibre pòstum, però que estava allà tan a punt, no? I segurament més en aquests primers, també. Primer de tot, estic content de tenir una editora tan valenta i tan decidida de cara al futur editorial de l'obra de Verdaguer. Jo he tirat per veure com responia. Ja s'hi picava. Sí, i respecte a això que deies, abans ho volia remarcar, el dia que jo vaig entendre Plus Ultra del cel, se'm van obrir gairebé totes les portes per entendre moltes facetes de Verdaguer que no havia entès. Si hi ha un poema religiós, teològic, existencial, vivencial, tot el que vulguis, que hi poguéssim afegir, que magnifica els orígens aquests de la poesia mística de Verdaguer o poesia religiosa fins al cel, és Plus Ultra. Plus Ultra és un poema, en aquest sentit, paradigmàtic, és a dir, que fa com de paraigua. Sí, en el sentit aquest de les preguntes que es fa sobre l'eternitat, sobre la transcendència, allà les acumula totes i ho fa amb uns recursos metafòrics, jo diria, relativament assequibles. Perquè a vegades quan fa poesia teològica com aquí com Déu, agafa uns enlairaments que dius, veure, sí, això, doncs Sant Tomàs d'Aquino potser t'ho entendrà, però no. En canvi, a Plus Ultra és diferent i raó de més
perquè ha estat un poema que ha estat musicat ja en el segle XXI. És a dir, que algun cantautor hi trobi, com el Roger Mas, però podríem posar d'altres, hi trobi que diu alguna cosa moderna o d'ara, és indicatiu d'alguna cosa, a banda del que digueu o diguem els acadèmics. Jo, referent a aquesta idea d'eternitat que apuntaves ara, Jordina, és que ja hi és en el poema més antic del llibre. És a dir, el Sospir de l'ànima és un poema que escriu Verdaguer quan té 21 anys. Curiosament, després li canvia el títol quan l'edita als idil·lis. Ja no és el sospir, és la volada de l'ànima, que ja no és ben bé el mateix. Però clar, quan estàs llegint els idil·lis i cants místics, és que ja t'estàs adonant que el Verdaguer posterior, el Verdaguer dels anys 90, ja hi és aquí, aquest Verdaguer, aquest desig d'eternitat. Hi ha una cosa que a més és molt curiosa respecte a aquest llibre, és que se'n fan 4 edicions en vida. Jo no sé si hi ha algun altre llibre de Verdaguer que s'arribin a fer en vida del poeta 4 edicions, i a més cada edició s'anava exhaurint, perquè el que feia Verdaguer quan publicava un llibre nou sempre posava al darrere els llibres publicats i deia exhaurit, i en algun cas sempre surt exhaurit. Si se'n van 4 edicions en vida, que jo sàpiga del Canigó no se'n fan, de l'Atlàntida tampoc, però sí que es fan dels idil·lis i cants místics, per tant, aquest llibre s'havia de vendre. De seguida se'n fa una traducció al castellà. És a dir, aquest llibre es publica a l'abril i hi ha un senyor d'Igualada que es diu Josep Maria Carulla, que viu a Madrid, i ja li tradueix, i aquesta traducció surt abans d'acabar el mateix 1879. És una traducció, a veure, dolenta i precipitada, però ja li fa la traducció. Per tant, bé, aquest llibre sí que, com deia en Llorenç, quan ell publica aquest llibre ja és la poesia anacrònica, és una poesia que no es fa a Europa, però que és una poesia que té èxit. Si no, no explicaríem la fortuna d'aquest llibre. I a més, de seguida també ja se'n fan versions musicades de poemes. Per tant, alguna cosa té els idil·lis i cants místics. Sí, té això, que serveix de llibre insígnia del Verdaguer religiós. Així com el llibre insígnia del Verdaguer renaixencista pot ser el Canigó, el llibre insígnia del Verdaguer sacerdot, del Verdaguer sacerdot catòlic, del poeta catòlic a què aspira l'Església, són els idil·lis i cants místics. I sobre la qüestió de la transcendència i de tot això, clar, és ja en el primer Verdaguer, en la mesura que ja el primer Verdaguer és un poeta romàntic, un poeta instal·lat en el romanticisme. Transcendència absolut, és romanticisme. I Verdaguer és això des del moment zero, o gairebé zero. Doncs, si us sembla, amb aquestes últimes intervencions hem punt final a la presentació. Jo crec que ens dona per a altres converses que aspirem a fer presencialment, amb la proximitat moderada, però amb el contacte necessari, i que, a més ho puguem conversar amb la gent que tinguem a davant, amb les ganes de llegir el llibre i ens puguin generar moltes preguntes. Amb aquesta invitació a veure'ns aviat en alguna de les presentacions que segur que farem per Catalunya, agrair-vos molt a tots la participació, l'esforç, el treball i les ganes de seguir fent realitat aquesta obra completa en edició crítica. Moltes gràcies a tots i acabarem amb la música de Duduet. Gràcies, Jordina, i gràcies, col·legues. Gràcies a tots, també. Igualment, gràcies a tots. Lo matí de ma infantesa, quin matí fou tan hermós. El cor vessava de càntics, lo camp vessava d'olors. Jo en sentí unes ales néixer i volir de flor en flor. A quiscuna que em somreia li dictava una cançó. Si cançons no li plebien,
donava